L'actor napolità Enrico Ianiello, instal·lat a Catalunya, a més d'actuar, escriu, tradueix, dirigeix. Vol acostar el teatre català a Itàlia i viceversa. Fa poc ha estrenat la seva novel·la Isidoro al Teatre Acadèmia de Barcelona. Molts el reconeixeran segurament pel seu paper a la sèrie Com si fos ahir. Enrico Ianiello fa més de 20 anys que va arribar a Catalunya. Últimament ha entrat a les cases amb la sèrie Com si fos ahir, exercint de napolità. Em dic Salvatore Esposito. És actor des dels 18 anys que va començar a l'escola de Vittorio Gassman, però toca totes les tecles. També dirigeix, tradueix i escriu. Una de les seves novel·les, Isidoro, ha guanyat molts premis i ara arriba al Teatre Acadèmia, una obra que neix del dolor però que parla de vitalitat i de resistència. També està arrelada a Nàpols, on diu que l'alegria i la tragèdia conviuen. Rigatone dritto. I el dirigeix un director, Pau Miró, que també és un amic i de qui ha traduït i portat a Itàlia moltes obres. L'Enrico és un home de renaixement, això, aquest clixé que fem servir, amb ell sí que funciona, perquè és hiperactiu, però la seva hiperactivitat la converteix sempre en productes culturals. Escriu novel·les, fa d'actor a la televisió i al teatre, dirigeix teatre, també dirigeix sèries de televisió. Va compartir companyia amb Toni Servillo durant 15 anys i ara va i ve d'Itàlia, treballa aquí i allà i actua com un ambaixador cultural. Un treball de fil i agulla, perquè jo cada vegada que anava a Itàlia portava un text català i cada vegada que tornava portava un text italià, com si fossin fills, saps? I jo era l'agulla. I anava cosint. Ara li donem una miqueta una estructura a tot això amb el Teatre Acadèmia. I en les seves aparicions al teatre català, una de les estel·lars va ser en el duel interpretatiu amb Clara Segura a Filomena Marturano. Arrastrándome ante ti, te besaré las manos, el vestido, haré lo que tú quieras, Filomena. Nosaltres tenim un vol una miqueta més, els napolitans més irònic, potser una mica més fantàstic també. Jo intento barrejar-les. Qui millor em vaig trobar en aquest joc va ser la Clara, perquè la Clara un dia em va dir «T'he pillau». Ok, vinga, juguem. I ens ho vam passar fantàsticament.